de ser dos a portar. Serà grossa la del meu matrimoni, que no en de ser dos, no. En de ser tres. Lorenzo, deixa de jugar amb el cascarell a gana. Au, doncs, cascarell, parem de jugar i vestir-nos, que l'alcalde de presidi la festa. Enguany no la veurem ni acabar la dansa. Just les sabates, vinga. Aquí tens la camisa planxada, els pantalons, el cinturó i la corbata. Molt bé, les teves ordres són desitjos. I tu, sobretot, no et descuidis calçar-te la mitja mitjó. molt maca, molt ben executada, molt emocionant, molt, com mai, són l'orgull del poble. L'esperança irrefutable que amb aquest jovent el futur de la vila es perfila gloriós. Benvolguts feligresos, per a complir una tradició, acabada la dansa i pari una benedicció.
que un cop beneït, aquest beneit quedés lliure de tot mal. No m'ho perdonaria mai. Josep, què puc dir teu pare amb aquesta joventut al futur de la teva perfilar curiós? No me'n parli. Afers familiars. Es fa gran i ja no Els s'aguanta. pecs, digue-ho clar, Josep, ja no s'aguanta els pecs. El teu pare és un baixarro que tot el dia rondina. No sé, no es vendrà així. Està preocupat, home. Està preocupat del futur del jove. I un benegre. Pel que està preocupat és pel seu de futur. Del jovent només li interessa que treballi. Què us penseu? Algú li haurà de pagar el retiro. Però quin futur pretén pel jovent si només treballa? I del creixement personal? I del creixement espiritual? Què en diu? Només en diu pestes. No us podeu imaginar els balls de nit que m'ha hagut de suportar cada volta que sou a la parròquia. Sembla mentida que el mateix batlle no entengui que l'educació en valor és el més important per a construir la societat desitjada. Segur que canviarà d'opinió si vingués a escoltar l'homilia. Ui, no sé, precisament ara el volia felicitar. Quina homilia, quin sermó tan ben travat. No ha deixat cap cua sense bèstia. De fet, oi que ens ha convençut el símil entre el martiri i el dia a dia? I tant, senyor rector. La metàfora ha estat encertadíssima. Sobretot, com després dels entrebancs ha sabut refer-se i erigir-se com un pou de saviesa. Oi, Maria? Sí, ell allà, ben dret, davant del perill, aguantant totes les ràfegues i les malanades. I que no es torcia, no, ben dret. Oh, quina felicitat sentir aquests mots. Tant de bo l'església s'emplenés d'iniciats com vosaltres. El món seria un lloc molt diferent. Sí, seria molt diferent, ple de fills. No sé, creu que la prèdica l'haurà entès algú més? Maria, no ens quedem amb conceptes tan essencials. Necessito el poble aprofundir, a veure més enllà de les paraules. Ui, sí, senyor rector, té tota la raó. Sempre hi ha d'haver algú que sacrifiqui la seva vida per salvar els demés. Jo ja no sé què és l'excusa. De moment, qui està sacrificant la vida pels demés és la mare que ens espera per dinar. Anem tirant, que si no, el refredor al ficar-se. Mare de Déu, és veritat, ens hem distret. Sí, anem, però sàpigui vostè explicar que ningú mai ens havia humiliat tan bé. Rosina, ja tornem a barrejar temps. Una cosa és la llibertat i l'altra. Ah, què dic? Llibertat! El senyor alcalde creu que jo ara barrejo temes perquè parlant de llibertat. Que per vostè la llibertat és diferent de portes en vidre. A veure, Rosina... Te n'esperaves aquesta, eh? Va,
t'havia vist tanta estona així. Espera que aquesta consciència que des dels 32 anys està funcionant molt, molt! Però, Rosina, avui és Sant Antoni, tinguem la festa en pau. La d'un ja callat, te li la va d'un pau. Pobre i tu que li diràs a la vida. Però una acaba d'estir. A més, avui tenim convidats. Qui vindrà avui? La nostra jove, com un tros de pa florit. Floresc, veus com no cal que això es Dona, però que no l'has vista? Sembla una caramella de 1800, la nostra vella. Calla! A vegades no sé qui està més bé. Nosaltres som aquesta porta. Rosina, per l'amor de Déu. Ja m'has entès. I què hi comportes? A més, avui ve dinar a Sant Ricard. Senta-me bé. Això comença a ser Lourdes. Vinga, noi, tots els desemparats cap aquí. Sí, és un bon amic d'en Josep i Maria. Per culpa d'aquest gosset, en Josep i la Maria tot el dia són a missa. Saps què penso? No eres tu el Maria que m'hi escoltat tu. No us hauria de mostraràs. Jo no mostraràs. Ja. A veure! Els nostres fills van a missa cada dia i tu casa tranquil·la. Tu trobes normal que cada dia s'hagin de confessar i demanar perdó per tots els pecats. Potser és que en fan molt. Deuen pecatori perquè hi hagin d'anar cada dia a netejar-se l'ànima. En canvi, no, i si es veiessis, ningú diria. Ja som. Lorenzo, espero que no t'hagi de contar. Oh, quina sorpresa! Passeu, passeu! Oh, quina sorpresa, passeu, passeu. Ja mateixa m'acaba de dir que venia. Lorenzo, guaita que ha vingut. Oh, Josep i Maria, l'Esperit Sant, l'Arany Negre. Passeu, passeu, les tables a punt. Està un xic desendreçat, però és força acollidor. Lorenzo, D'animals no n'hi ha gaire. Això sí, en tenim un que val per tots. Cascarell, on ets, Cascarell? Vine a saludar la Santíssima Trinitat. Lorenzo, no! Mare, no t'ha més tocat aquí. Ui, perdona, filla meva. Això d'aquí. Saluda els convidats. Saluda aquest pessebre que ve l'àngel de la guarda. Lorenzo, disculpa, en Florenci té un sentit de l'humor, com ho diria? Vivi, això, vivi. La que parla de les teves coses. Però això, prenem una altra. Què us diu? Tenim bidons, la tia, l'anar... Porta Vieniça i aigua del Carme. Segur que... Lorenzo, Vale, per l'amor de Déu, no hi ha forma de tenir una relació cordial entre nosaltres. Sempre aquest ressentiment, aquest escarni constant. No n'esteu fent un gran massa? Tenir 30 anys i estar ficat a casa del papa i la mama. Sembla que arreglen gran massa. Vale, tenim convidats. Que no són de confiança, potser. No s'hi portin amb orgull els drapos de la casa. Ho hem parlat tot això. Us hem pagat la carrera, el grau, el postgrau, el màster, l'Erasmus, l'estada a l'estranger, l'Interrail, la volta al món i fins i tot un viatge extraplanetari. Però vosaltres, certificats, i a manera de marxar. Voleu dir que no esteu de preparats? ara és el moment de parlar de tot això. Sí, ara és el moment. Estic cansat de fingir, sentiu? Ja no puc més. Constantment he de fer discursos que si la joventut ha d'estar preparada, que si tindrà treball, volem un jovent emprenedor, ambiciós, amb projectes de prosperitat. En canvi, els meus propis fills, quin desastre. Tothom m'assenyala pel carrer dient guaita que vol alliçonar els demés, però els seus fills ni ofici ni benefici. Digues, amb els estudis i l'edat que tens, em podries dir que has fet important? Quina iniciativa has tingut que et faci commoure tu mateix? I és que ni amb la teva mandanguera no espaviles. Quants anys fa que festegeu? Si és que aneu a la guarderia que sou cul i merda. Què passa? Per què no us caseu? Que no us coneixeu prou encara? Potser la tatxes cada dia com un meló per si surt bona. Tot el dia a la rectoria. Em podeu dir que us hi donen allà? Si sou tan devots, em podríeu dir quina part del missatge no enteneu? En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. I només us agafeu aquest. Que això sàpiga. La religió no prohibeix tenir criatures, però aquestes no venen pas soles, no venen amb exercicis espirituals. S'ha de practicar, la pràctica de l'ofici. Us l'ensenyaré aquell, potser. O és que encara no sabeu que és el salt de la caca? Aquesta bèstia
danses. I la dansa de Sant Antoni, que és l'única cosa per la qual us digneu a moure el cul. Però pare, Deixa. Hòstia, però quines por que ens ha clavat amb els paios. Nena, quina llengua? Però si és veritat, si tant les altres som, per quins sensors ens va fer venir al món? No li vam pas demanar. Fill, això no ho diguis ni a mi. És del vostre i vosaltres sou el que més estima en aquest món. Collons, ja ho hem vist. Tot ell revoca l'estimació. Roser, filla meva, que no veus que... Tella, el meu pare de veritat l'ignora. Ja veig que no ho és, m'anomena filla. És manera de educar-se, Mònica. Roser, això no és fer. No, i qui sóc? M'acabé de dir filla. No, que el pare t'ignori. Ah, que no és cert. Però si només tu és per tu. Salta la vista amb tot el que ens han altat, només parles per què et passa a tu. Si parlava en plural. Sí, plural, majestat, i no fos cas que es posin en dubte la seva imparcialitat. Per si no ho sabeu, jo no tinc 30 anys, ni cap carrera, ni l'estat a l'estranger, ni la volta al món, ni tampoc cap mandanguera. Filla meva, diràs, mandanguelo. No, he dit mandanguera i he dit mandanguera. Mare de Déu, filla, què ens vols dir? Què passa? Tant espavilats que sembleu i encara no sabeu com funciona el món? No em digueu que teniu crisis de valors, perquè ja l'he entregat. I no s'ha de tenir, filla. No hi ha cap problema, senyora Alcina. Ja se sap. La joventut d'avui en dia és desinhibida. Desinhibida, vols saber que la joventut desinhibida? No vols saber la mateix? Para, Roser. Aturem aquesta espiral diabòlica que no ens dona enlloc. Aturem-nos. Respirem. Reflexionem. Pensem. Tenim el pare nerviós. Què li passa? Ens preguntem tots. Quina és la font del seu enuig? Filla, potser no ho semblarà, però jo també en tinc molt de lleig. No patiu, mare. Dins l'enuig hi cap tothom. Què ens ha volgut dir amb el seu enuig? Que ens ha volgut dir, però s'ho ha dit molt clar. Li agradaria parlar de família i no vol que es folli. Què es pensa, Viete? Que el món és un pessebre vivent? No. Ens ha volgut dir quelcom més transcendent. Els seus mots, un missatge ocult. Un missatge, com ho diria? Diví. Diví. Podràs dir de vi. De vi. Silenci. En Josep està dient quelcom de superior. Crec que ens han comanat una missió important. Oh! Veig un canal, una via, un pont, un camí, que ve de dalt. Oh, sí, Josepet, ho estàs veient? Estic veient. Digue'ns quina és aquesta missió, aquesta aparició. Vols callar tu també? Que no veus que està en contacte amb el cel? Oh, amb el cel. Josepet, tu ets l'escollit. Digue'ns d'on et ve aquesta aparició. Però vols callar, fortuna Magdalena? Que no veus que n'hem despreparats? Oh, estic veient, estic percebent que aquest missatge ve del nord. Com els vikings. No, ara veig que ve del sud. Sí, com els àrabs. Calla, potser no, o potser no només. Ara també veig que ve de terra endins. Ui, ara ve de terra endins. No, de terra endins no. Ara veig clar, està venint de mar enllà. Sí, de mar enllà. Rossi, de mar enllà. Caram, sí que ve desorientada aquesta cosa. Filla, vols dir que no estàs veient la rosa dels Déus? Tant se cal com digui. El que és important és el missatge. Josep, no t'estressis. Pots veure el contingut. El contingut del missatge? Oh! Allà dalt! Però no venia de mar enllà. Allà dalt! Veig una cova al mig d'un desert. A dins hi ha un home bo. Sa bondat es mordeix la foscor del lloc. Sembla que viu tot sol. No! Té companyia. La companyia d'un porceller. Hòstia, nano, quina visió, tu. Oh! Això és terrible! La cova està en perill! L'home i el porcell es veuen amenaçats. El mal està a punt d'esguerrar. Oh! Uns éssers diabòlics! Enviats pel mateix Satanàs! Fugiu! Josep, no ves bé? Estàs segur de continuar? Josepet, tu ets l'escollit. Continua, més. Correu! Fugiu! Que us atrapen! Correu! No poden! Es troben encerclats! Ja els tenen! Els han enxampat! No poden fer res! Que algú els ajudi per l'amor de Déu! Són dos éssers bons! Per què han de rebre aquest? No se'l mereixen! Mira, no pots fer res. Tu no pots invocar una força divina que ens salvi de les urpes d'aquest seus fills. Ah!
filla meva. Que no sé la teva filla, carai! Però veig que hi poses tanta fe que al final serà veritat. Tu què dius, mare? Si per l'amor de Déu, no em vinguis amb bromes. Potser tu vas estar morint. Fes alguna cosa que està tant. No, Josep, no et moris encara. Tenim tot un rosari per endavant. Déu meu, no permetis que la meva vida sigui un calvari. Home, amb la fe que té i les visions sobrenaturals, i a més, des de l'escollir, em pren tan sèrio l'edat bona, per morir-se. No vull cap de màrtir a la família. Oh, Josep, jo estic en morir de màrtir. Què estic llavors? No. No toc de filles per tot arreu. Vull dir... Que si el que és màrtir, tampoc fora tan mala cosa. Com? No, si es dones al cas, potser més arribar. Va, reaccionem, que se'ns en va. Pobre Josep. Xat, pilot, no te'n passis. Josep no reacciona. L'amor, sí, la força de l'amor. Filles meves, per salvar Josep, demostrem-li tot l'amor que sentim. Josep, calma't, Josep. Josep, tu partir, ja estem passant. Che, quin martiri, pobre porquer. Ja està, retorna, ja ha passat el punt. Això, tranquil·litza. Quan tanquis els dimonis han fugit escopetejats. I el porquet és viu, ben viu, encens, i se l'han li l'han superrimat i se l'han cruspit. Germans, el pare m'encomana una missió i tinc el deure d'obeir-lo. Ja seria hora. Ja fa temps que t'ho demana que fessis alguna cosa. No es refereix al vostre pare, Josep? Oh, Josep, quina era aquesta missió que m'encomana l'Altíssim? Tinc molts esquers, però tot és molt confús. Monsenyor, ajudi'm a desxifrar què m'ha volgut dir. No en dubtessis, Josep. A veure, primer, el missatge t'ha vingut del nord. Després, del sud, de Tarrantí, de Marina. És evident que hi ha una confluència de creences. Després, has vist una cova en un desert. Han dit si hi havia un home bo i un porquer. Sí, l'home era un home bo. Es podria tractar d'un sant. És veritat. Molt bé, Josep. De quin sant es podria tractar? Sant Antoni! Sant Antoni. Ei, Sant Antoni. És veritat! Sant Antoni el porquer. Josep, en Cascarell ho som. Nostre Senyor t'ha fet reviure el miracle de com Sant Antoni i amb l'ajut de Déu va vèncer els diables i les tentacions. Cascarell, com has determinat? Pilas los brazos. Sí, Sant Antoni, ja us ho deia que hi havia la veu de màrtir. Sí, quin martiri, pobre porquer. Ajuda'm a interpretar. El miracle de Sant Antoni venint del nord, del sud, de Terratins i de Batlla. Quin senyal és aquest? Fills meus, estic fent trasbals. Sigui el que sigui tota aquesta iniciació, sisplau que sigui una cosa. Que en tinc prou de rosaris, processons i estamperes. Vaig a parar. Mare, mira els meus brazos. Ja sé que m'ha encomanat el pare. Ah, sí, que t'ha encomanat. M'ha encomanat l'organització de la plec interregional de festes de Sant Antoni. Sí, que no us n'adoneu. Sant Antoni és patró de molts pobles. La seva devoció és interregional. I per què jo he rebut l'atracció d'aquests punts cardinals? Doncs perquè sóc l'encarregat de, a través d'una trobada de pobles que recreen el miracle i alhora en són devots incondicionals, fer de la veneració a Sant Antoni una fe creixent. Ho sabia, amic Josep. Des del primer instant que tu vas conèixer, sabia que tu eres l'escollit, el missatger, l'oracle que faria arribar la voluntat del Pare a la humanitat. Josep, això és la bomba. Però sé ni que sigui per una vegada tens tota la raó. Ell és el meu messies i això és molt més que màrtir. No ho puc creure. Jo, amb aquestes revelacions, començaria a redactar un nou evangeli. No sé, ni que sigui per això la vegada, tens tota la raó. No, si el messies seré jo. Josep, hem d'escriure una epístola anunciant la bona nova i enviar-la a tots els pobres que tenen per patró l'eremita Sant Antoni. Sant Antoni, collons, Forcall i Manacor. Què has dit, Cascarell? Torna-ho a dir. Sant Antoni, Busons, Forcall i Manacor. Vossos Forcall i Manacor, ha dit. I per què ha apel·lat a aquests pobles? Aquestes viles tenen per patró Sant Antoni i, a més, unes del nord. No. Sí. Un altre és del sud. I el tercer, de mar enllà. És veritat, Cascarell, com ho has sabut? Voleu dir que nosaltres que més diguis. Ja fa estona que Déu parla bé, parla sentit, no n'hi ha coca ni cascarell. És ben bé que Déu se'ns presenta en forma de qualsevol cosa. Però en manca un, el de terra endins.
pare, però en Florència hem de fer aquesta trobada una fe institucional. Pare! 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 L'instant te despertaràs. Es desperti, mare, tinc una gran notícia. D'acord, ja en llevo. Va, Florenci! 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 Alça, que això ja et tornarà a perdir! Ja ve! Ara veu tant, que sembla la festa dels traginers. Pare, escolteu-me, tinc una gran notícia. No pot ser, no ho puc creure. Ara sí que sóc feliç. Vine els meus braços. Però, ara, molt ràpid, tot això. Fa una estona no me n'heu dit per res. Fa una estona encara no sabíem, és recent. Què dieu? Només un temps heu fet la feina. Jo que pensava que no en sabíeu un borratx. I resulta que uns instants, pim, pam, patapuf, salta la carpa i el som també. No, pare, no es tracta d'això. A la meva retret que no havia fet res d'important i que no tenia cap projecte que m'il·lusionés, oi? Doncs ja en tinc un. Una empresa ambiciosa que travessarà les fronteres del municipi i qui sap on arribarà. Ah, això és bo. Però així no es tracta del salt de la capa. Però que no t'il·lusiona el tall zero. Tan il·lusut. Carnaval. Pare, escolteu-me, tinc una obligació moral i espiritual. Merda. Ja comencem. Tranquil·litza't, Florenci, deixa-la acabar. Per primera vegada en el món, i serà aquí, al nostre poble, s'organitzarà el primer aplec interregional de festes de Sant Antoni. A veure, acabes de dir el primer aplec interregional de festes de Sant Antoni. Això mateix, pare. I aquesta idea d'on ha sortit? I ha demanat Déu, en Josep devia directament. Sense Florenci, podríeu d'haver vist. Ha estat sublim, ha tingut una missió divina. Ha estat espaterram, pare. Se li ha aparegut el dimoni Sant Antoni i el curt que ell ha dit Josep has d'organitzar una plec. No ben bé així, però és que allà ve a ser això. A veure, no sé si ho he entès bé. La iniciativa sembla potent. M'estàs dient que amb una feinada que deu fer per solucionar els problemes del món, l'única cosa que demana és que organitzis una plec interregional de festes de Sant Antoni? Justa, pare, és això. Bé, suposo que val més això que estar saturat. I amb els anys que arriba bé, ha estat Sant Antoni, que ha aparegut. No n'hi havia cap altre que passés per allà. Però si és igual. Per ser representant d'una festa de Sant Antoni, no cal ser alcalde, només cal tenir tabolles de menjar. Ja són aquí. Pare, sisplau. No, a més,
Passeu, passeu, sou a casa vostra. Montse, soc força contenta en reconèixer així. Bailis, us presento el meu pare, alcalde de la Seu. Florenci, per servir-la en tot el que cal. Com a bellesa de gustos, en un any poder representar en el poble en aquest esdeveniment tan important. Se vos plats, era Inur Eine. Oh, passatge d'anès! Oh, y signor, solament està sobrevigut. Aquesto considerado, el poli ha recibudo no me la demora en pas. A punt de deu ets més més que dubtar. Per començar, s'estava pensament d'aquesta ula aneso. Caram, quin constipat. Una vez está, Pepe, che. Sigueu benvinguts. Us presento el senyor Florenci, el valle d'ací. Che, lo que s'anima no me Vicent, i sóc l'alcalde de Forcall. El poder mayor que tens per tirar la paella. Hola, Xavi! No! I no la cria, no! No me toca el Sant Toni, no! No, algo! Vos presente la meva muller, Charo. Ella no és de Forcall, és de Barcelona. Florenci, a disposar. A disposar per tot? Oh, quin amor! Que cançó, tua! Què li passa a aquesta mossa? No se la baixa, Josep. Margarida, sí, benvinguda a casa nostra. Encara em trobo un poc marejada. Començo a pagar-me de la mà. Que tot sigui per Sant Antoni. I tant, tot sigui per Sant Antoni. Li presento el batlle anfitrió. Torna a ser Florenci. Margarida! Vinga, sigamos. Abrazo el príncipe. Com m'agradaria poder-vos correspondre a aquest convit tan excepcional. Demano el que sigui, que se li complirà sense por. Però ja està marxada. Vos he vist com han fluït totes les covades. Vostè, tan garrit, domina una felicitat que electrocuta. Estimats convidats, preneu seient. Vostès així mateix. Al seu costat, això està superfort! Vostè és encantador. Força gràcies. I vostè l'altre. Moltes gràcies. Us presento el mossèn Ricard. Ha estat la meva mà dreta en tot aquest esdeveniment. Una Maria, la meva mà esquerra. Sí, mare, ha hagut molta feina preparar tots els preparatius perquè tot estigui preparat. Ja, sisplau. Més que la seva mà esquerra, és el seu peu coix. Ay, chiqueta, ¿qué te pasa? Aquest home! Quina gràcia, no? Perdoneu. Ma mare Rosina, ma germana Roser, i encara que no sembli, un dels veritables artífex d'aquesta ple. Encascarell. Ah, Sant Antoni, call i manacó. Na Rosa és com una pedra a la sabata. I amb cascarell, Déu nostre senyor sempre és a tot arreu. Però quin xou, no? Charo, tranquil·litza't, encara no t'ha reduït. Aquest home! Amb les coses! Benvolguts representants, alcem les copes. Comencem la trobada brindant tots plegats perquè aquesta sigui la llavor no d'un arbre, sinó d'un bosc, que escampi nostres festes i nostra devoció per Sant Antoni més enllà del nord, del sud, de terra endins i mar enllà. Que visqui Sant Antoni! Visqui! Germanes i germans. Tots la coneixem prou bé, la història del nostre Sant Patró. Però fora bo que els nostres convidats ens expliquessin en què consisteix llur celebració. Com diuen la fe, vers un sant que tot ell és bondat i amor. A veure, nosaltres un cop ho bevem amb molta intensitat. És la nostra tradició, la que és més important. Sí, i nosaltres també, i ja la preparem a la boda. Doncs nosaltres la preparem durant tots anys. Què us heu cregut? La nostra festa és la festa més coneguda de totes les festes de Sant Antoni. Expoderants! I si no me ridícul, poder. Això és la Sant Antonà, sí. I si vosaltres avui no em posa més fer. És rumiatge. Per Sant Antoni no ens barallem, que no? Ell no fa pas la cosa. I no, clar que fos la cosa. Li diem fograns perquè ben fograns. És foc, és estat, és la nostra festa. La Sant Antonà és la festa del foc per excel·lència. Fem una gran barraca amb l'humall de vestit de brancatge i
i al capdamunt i posen la capolleta a petar de trague. Nosaltres no feim foc per fer foc, els fogarons representen escut al sol. Sí, la barraca és la festa medieval del foc. Medieval, més. Els fogarons se feien abans de Cristo. Els romans, per les mateixes dates, se feien cultes dels vistes. Què te penses que és la matxada? Nosaltres tenim la concepció de totes nosaltres de totes les menes. La pensat igual. Per favor. Això són les beneïdes, però si no és el mateix patró. Sí, doncs nosaltres al Forcall també hi va Sant Antoni i Sant Pol en mitjà. Per tots els sants. Això no és cap competició. Som aquí per conèixer vostres festes amistosament. Què hi fan? És que ja no sé què és les carrosseres. Però quina vergonya, senyores! S'esteu barallant per una festa que no porta cap mena de prosperitat. Lorenzo, sisplau. Les festes són per gaudir de la vida, no per turmentar-la. Però no ens posem així, perquè si em diguéssiu que tot aquest simpòsium serveix per escrar, perquè hi hagi una mica d'alegria, perquè l'Àsia arribi a les cols, doncs vinga, va, som, ja aguantem el xat. Però no ens posem així, perquè si hem de jugar a veure què és més puta, aquí ho tenim saldat amb 4 cavallerisses, un plat d'escudella i la pujada al pal. I la dansa. Sí, 4 cavallerisses, un plat d'escudella, la pujada al pal i la dansa. La dansa del diable. El diable! El diable! El diable! És l'ànima de la nostra festa. Tenim els dimonigrans i els dimonions, les temptacions de Sant Antoni. Sí, doncs nosaltres tenim el despullat la Miloset i les botardes. Aquests sí que són tentacions. Però segur que no porten ni picaràs i sorells. Però tu ets supiners que queden en por. Què diuen? I suprimés que t'arribi fora. Vicent, amor meu, explica-li qui són les botardes, el despullat i la piloseta. El despullat i les botardes són uns éssers infernals, fecundats de la natura, ignorant el seu normal. La filoseta carrega ella por dos pistes coronals, on expressió fil de la vida però es intenten los demás. Dins intentar les comparacions, perdre les femelles creen passions. Tots els cavaliers, bones mavillats, mengen sense límit i acaben enamorats. La Santa dins la barraca se'n vol oblidar. La Santa serà una Aquesta, com en diu, Sant Antonà, l'hauríem de representar. Voleu dir tot això és molt irreverent? Irreverent! I ara, amb una joventut
tan mancada, poruga i bullida, i falta quelcom que l'esperoni, que la bussi, home! Us podeu imaginar aquesta festa a la seu? Però, senyor Batlle, l'objectiu d'aquesta trobada és molt clar. Fer créixer la devoció per Sant Antoni. Perdona, però no és clar. Roser, què són aquestes confiances? Mare, no em tracteu com una criatura. A més, que no és duplicat. Doncs he duplicat. Però filla, és el senyor rector. Que no paga el prisa com tothom. Doncs el crideu per seu nom, com tothom. Molt bé, no t'importes la meva sang, no com aquest barbament. Això, aquest barbament, ha desguatit ben cuidat. Un gos que escampi nostres festes i nostra devoció. Doncs que s'escampi, que s'escampi. I què millor que s'escampi per la seu? No ho sé, filla meva, quina sort. Per primera vegada a la vida. Estem d'acord? Hòstia, és veritat. Per primera vegada. Estem d'acord? Sí, filla meva, vine als meus braços. Sí, vale. Vine tu també als meus. ¡Qué bonito! Hermanos, ho veieu? La devoció per nostre sant fa miracles. Ha unit dues criatures antagòniques per naturalesa. No diguis bajanades, que és el meu pare. Seria un miracle si no diguéssim tu i jo. Si per l'amor de Déu, nadie, un cos es dirigint cap a aquest. Em tracteu com una criatura. No, Criatures antagòniques. Però si sempre has estat igual que ton pare. Señores y señores, antagónicos o no, no podem fugir del motiu principal de la trobada. Que visqui Sant Antoni! visqui! A què vol dir tot això? Que representarà la festa d'Escorcall i s'ha de manoconó. Quina vergonya! Quina desconsideració! Quina manca de mirament! La festa més important, llevada i feta de menos. Josep, per què m'has fet venir? Mai m'havia sentit tan ultrajada i víctima d'un complot. Maixet, toca aspirar. Margalida, no se n'aneu, sisplau. Us demano perdó per si us heu sentit incòmoda. En cap moment s'ha volgut... Com que no? Què em preneu per genèrica? Només teniu orelles per 60 entonar. I els cabarons què? Què?
Antoni al mes de juny. I és clar que sí. La seva fe travessa mars, muntanyes i els mesos de l'any. Té raó, el 13 de juny també és Sant Antoni. Com? El 13 de juny també és Sant Antoni. Sí, però no Sant Antoni va, sinó de Pàdua. I no de Pàdua? Sí, de Pàdua. De Pàdua! Ara no m'ho diuen nada de truta! Escolteu, Maria, fora d'aquí! Maria, pareu, pareu! Tot això és culpa meva, soc jo qui l'ha convidat. Sergi, tu vols de canviar. Fill meu, quina badada. Et podries haver repassat el santoral. Josep, amb tot el Cristo que has organitzat per reunir els devots més devots de Sant Antoni Abat, els devossors t'ho són, però del de Pàdua... Hòstia, quina cara! Germans i germans, tranquil·litzeu-vos. Segueu, no passa res. Ara entendreu per què Josep ha convidat davant. Però, Montse, si jo no sé res. Deixa'm, Josep. Maguís, no sentir rebutjada, però la vostra presència també és confirmada. Sant Antoni de Pàdua va néixer a Lisboa i de baptisme es deia Fernando Martins de Molló i Zetabeí d'Azevedo. En 1220, va a la ciutat on vivia un grup de franciscans que havien estat martiritzats al Marroc. Martiritzats? Ho digues tu. Qui va ser martiritzat? Vols fer el favor de callar? Quin martiri! L'efecte d'això va fer que deixés els agustins i entrés a l'ordre franciscà. Llavors va adoptar el nom d'Antoni a Sant Antoni Abat, a qui estava dedicada l'ermita franciscana. Maguís, compreneu ara per què ens ha fet convidat? Té un cor i uns braços molt grans. Ens ha volgut acollir tots. L'enxerpe té una visió més transcendent, més ontològica. On toqué? Maguís, per favor, si jo no veig res. Però... Josep, quin tros de xato! I així les totes amb totes, amb aquest corazón, mira que calma que som! No, deixa'l, que la Maria Magdalena és la Maria de les Mercedes. Ja està, per què t'escoltaris en públic? Calla, ja parlarem a d'ells. Sí, estimats convidats, donarem el debat per acabat. És molt tard i ens cal dormir. Sí, home, ara que ja tan clar i pots anar a dormir. Margarita, demana más futbolista, però más de aquest favor. Se perquè demà es faci la festa de Forcall. El meu fill necessita emocions fortes. Si demà pogués fer de Sant Antoni, ara que el tenim mig encebat, per molt que estigui que es vegi, segur que haurà rendit a les temptacions. Ja m'entens? I de Florencio! Tu sí que tens la tentació! Escolta'm! Escolteu-me bé tots! En permís de Vicenç propos que demà fem la representació de Sant Antonà i com a mostra d'afecte vers els nostres molts d'ambició i per tots nosaltres farà un honor acceptés en personatge temptat i martiritzat de Sant Antoni el Padre Josep! Què us pareix? Sí! El Josep ha de ser Sant Antoni! Jo que prendo quatre persona per fer-me semblar apocalipsi! Che, Pepe!
Filla, anem de parla. Estic molt d'orgut. Josep, és que jo ja no sé què dir. Jo sí que ho sé. Un bon llit. Au, comença a passar que és aquí. Va, Josep, anant a dormir, força maletes, entra de mà. Mary va morir, li morirà a l'habitació. Quina res. Estan espitoses i ja no s'aguanten. Tenen un desig fervent que arribi demà. Au, anem a dormir. A las 12 las golfas. Toño, es para una episodio de la cumbia con todo, no sé qué. ¿Qué sabes? Gracias. Estoy cansada de tanta mala música. Hombre, Ricardo! Que em vaig a dormir que les dones... Bé, no sé si m'entendré. Au, bona nit! Moltes gràcies, senyor rector. La seva intervenció ha estat providencial. No sé pas com me n'hauria sortit. Escolti'm, per una mica el que sigui, Josep. Me'n vaig. Sobretot, que descansi la Maria. La por del senyor. Me'n parli. Aquesta sí que ho necessita. Fins demà. Satisfet cap a casa, Ricard? Filla. Ah, ets tu, Roser. I què vol dir que ets satisfet? No fugis d'estudi Bernat, ho saps prou bé. Perquè has fet que aquesta nit en Josep sigui el rei del mambo. Jo no he fet res. Com que no? Si t'he sentit. Però una mica és pel que sigui. I què passa amb mi? Que no és pel que sigui per una amiga. Roser, sisplau, jo sóc prevere, no fem res del que ens hagin de penedir. Vols que me'n penedeixi jo de ser la teva amiga? No, però no pot tenir uns vots. No pot dir, Ricard. Com vols ser fidel a quelcom que no es veu? Ni s'escolta, ni es toca. Però se sent, es nota i es respira. Que no notes repulsió, que no tens sentiments, que t'aguantes la respiració, que estàs mort. No, sí, vull dir, no. Què et passa? Tens por de caure en el pec. No, vull dir, sí. Tranquil, home, fins i tot els diagnòstics són dins del pec. Rita, sigues valent. Això és una prova que Déu t'envia. Oh, Ricard, com ho has sabut que Déu m'enviar-te a fer aquesta prova? Per què? Perquè cada dia parlo amb ell. Doncs no deu tenir gaire confiança, perquè si no, t'hagués informat de la meva novel·la i, sobretot, de la visió que m'ha encomanat. Tu també parles amb ell? No pot ser. I què t'ha dit? Cerca el Ricard. I arribas a l'ençà!
sobre i anirem a veure l'habitació del fons que assajarem a Sant Antona. Tu faràs de botarga i jo de filosofia. Ho has entès? Què et passa? Remugues. Sembla ruc el noi. Té, au. Veig que pels calés no n'és gaire desgarrat. Soy prou, ara veig. Ens veiem després, a l'escenari. Cascarell! Cascarell! Cascarell, ja t'havia explicat que no vols lleteta avui. No vulnerable. És com un gran cosí. Lorenzi! Lorenzi! Calla, que no saps qui no eres. Lorenzi, Cascarell i jo prenem la lleteta i anem a dormir. Acaba la disfressa i vinc de seguida. Perdona, estic morta, puta. Però no farem res, Maria. I fent espectacles en públic, que no ho veus? Sempre porti a sobre una mena d'histrionisme que no és normal. Què et passa? Jo no sé què em passa. Tinc com unes ganes de... com un desig que... però és que no sé ni quan dir-ho. Sempre estic ansiosa i espitosa, esperant que passi alguna cosa que no acaba d'arribar mai. Necessito fets consumats, realitats que es puguin veure, que es puguin tocar, respirar aire que m'ompli de vida. Jo ho sé que abans de res s'han de pensar les coses, però és que ja estic farta de paraules, d'esperances i de bones intencions. D'això ja em vaig plena, Josep. És precisament tot això el que fa de la meva vida un calvari etern, un camí ple d'esbarzers, carrils, ortigues i rostalls. Què em sent, Josep? Però, Maria, totes les plegàries, recolliments i confessions que hem fet tot aquest temps per necessitar l'esperit, i que em digues que t'hi senties tan feliç, resulta que no he sentit per res. L'esperit del tinguet com una patena. No trobes que Capsule està sempre netejant el que ja sempre és net? Necessito embrutar-lo, fer-me diner, emmerdar-me les mans. I, va, jo, diable cus, rus! Maria, has perdut massa i no m'agrada el que dius. Pensa en Sant Antoni. Ell va ser fort i no va caure en la tentació. Quin mèrit de penjar-te les medalles si és Déu qui t'ajuda? Maria, això és blasfèmia. Doncs una blasfema tens al davant. I aviat, una pecadora. Sang, sang, com diu compare sang. Vull que corri la sang fins al parafang. Fort, fort, com diu compare Cal. No tornaràs de l'art fins caure mort. Però què dius, Maria, que estàs posseïda? No, Josep, tant de bo ho estigués. Prepara't perquè ara viuràs un cataclisme, un impacte infernal. Ara baixarà la maternal. Maria, no cridis, que els altres no tenen cap culpa que vagi descatada. Ah, ja és que vaig borratxa. Doncs jo crec que vaig més bé que mai. Sàpiguis que m'ho estic replantejant tot. Vull que em canvis, que m'omplis, que em deixis satisfeta. Ja no espera, que de nou com una albarda. Una com una que em desitgi. Vicenç, digue'm aquí a la banqueta. A veure. Ah, sí? No, aquí no, més avall. Aquí, sentes? No, no escolto res. Doncs mira que tinc un crunxi. Sí, ara sí, no té com un crunxi. Ah! Què et fas, animal? Que em fas mal. Si no m'estic fet un tocament d'aixina. Vicenç, ets un bruto. La meva panxa m'ha fet un crunxi i tu saps penses que és una mascleta? Me'n vaig a lavar o a cua. Que amb aquest crunxi potser tinc una estona. Ves aquí. Charo! Maria! Charo, Maria! Maria, què t'ha passat, Charo? Què t'ha passat? Respon! Respon! No respon! No respon! Ajudeu-me! Ajudeu-me! Què t'ha a l'habitació? Què t'ha a l'habitació? Què són aquests ximpos? Oh, Maria, filla meva! Mare! Mare! Caram, senyor lector, encara és aquí. Però que no... Sí, bé, tot té una explicació. Doncs se val. Avisi ma mare que porti quelcom per veure. Ràpid! Senyora Rosina! Mal, cara, senyor rector, pares aquí. Sí, bé, tot té una explicació. Tant se val. Ens hem demanat quelcom per veure urgentment. Urgentment, d'acord, arribat. Josep, aquí tens la llibreta, si està ben ara d'anar a fer. Ja està, Maria! Ja ha passat, tranquil·litza't, no estàs sola! No anem a esforçar, tot res no ha passat, no és ràpid. Ah, un fantasma. Tot aquest inglès és un fantasma. Va, dies meus, quins sou? A negociar aquests comands. Felicitats per Montsembeu. Au, vinga, toma tu.
novia, para que te defectes. A mi els papus em fan pànic. No suporto la foscor ni la soledat. Ni res. Què està fent això? És un com una explosió. No, jo no he sentit res. Però si no surt de Soberia sí que n'hi haurà una explosió. Però quina pudor, no? La resta que se sent. Josep, he vist un túnel il·luminat rojolau. Necessito algú que em passi la mà de l'habitació. Que faci elevat de l'habitació. És més del mateix, això. No, no de l'habitació, sinó de l'habitació. Ho sento tot igual. No, que no m'entens. De l'habitació. Habitació. Ah, sí, de l'habitació. Josep, digue'm coses, digue'm cosetes. Charo, cerca la llum del teu cor. Oh, sí, la cerco, la cerco. Quan la trobis, sospira i observa l'horitzó. Oh, sí, el veig, el veig. El veuràs lluny, lluny, lluny. Oh, sí, el veig tan lluny que... Josep, així no farem res. Llàstima, perquè tot això del crunxi i l'antologia em posava bastant. Sí, ja ho veieu. Jo sempre m'ocupava pels altres, en canvi ningú, llevat de la dieta pallaqueta, ningú se'n recorda de mi. És que no hi ha res, és injust. Aquí fins i tot el cercava que té un paio de veu. No tenia 2 anys, que ja era orfe, i vaig haver d'aprendre a fer paper de boig per poder sobreviure. Ja fa tant d'espècies, tant de temps que els faig, que no sé si sabia fer una altra. Però caram, una nit de catxadera com aquesta, no la puc pas deixar perdre. Ja que la volem si parla, ella aprofitant-se del meu paper. La llet aguantava els fills.